Aquesta mascareta és un equivalent a l'FP2 perquè porta dues teles, una i dues, i llavors, a més, porta la butxaca aquesta que s'hi pot posar un filtre. Val? I per fer-la utilitzarem aquest patró. Necessitem dues i una que pot ser de la mateixa tela, però jo les faig així perquè m'agraden més, per fer la butxaqueta. Val? Ara el que farem serà dibuixar just el patró i llavors quan anem a retallar-ho el que s'ha de fer és deixar una miqueta més que serà el marge de costura. Val? O sigui, en dibuixem dos d'aquesta mida i una per la pestanyeta aquesta que hi ha, es dobla, i d'aquestes en necessitem una. Ja les tenim retallades, hem deixat una miqueta d'espai per al marge de costura i el que farem serà agafar, doblar el que són les pinces, que és el que ens farà la forma del nas i de la barbeta, i fer que coincideixi el davant amb el darrere. Sobretot, és molt important. Veu? Davant i darrere. I posem una agulla. Davant i darrere i posem una agulla. I així ens anem fent amb totes, que jo ja les he obert perquè això ens vagi més bé de fer. D'acord? Un cop les tinguem totes marcades, cosirem aquest tros d'aquí a aquí, a la butxaca i a les dues teles. A més, a la butxaca el que farem serà fer-li una voreta que la podem marcar amb agulles i li passarem també la màquina a lo que és la butxaca. Li passarem també la màquina. D'acord? Ara estic cosint les pinces. Ens hem d'assegurar al principi i al final que sobretot passar-hi doble costura endavant i enrere perquè no quedi cap forat, perquè no se'ns obri un cop està la mascareta feta. És molt important. I llavors, quan tinguem les dues pinces, farem la vora. Aquesta és la butxaca, doncs farem la vora. Doble vora, com hem dit, que ens quedi per la senyal que hem dibuixat. Les pinces, que el que he fet ha estat retallar una miqueta de roba, vigilant per això que no se'ns pugui quedar obert. Controlem que no ens ha quedat cap forat, que per això hem fet la doble costura amunt i avall. Veieu? Si no, perquè podrien entrar els virus. I llavors agafem la cara d'una, veieu? Això és el darrere. La cara d'una amb la butxaca. La butxaca es veu que és més curta, val? I posem la part del darrere de la butxaca contra la part del davant d'una de les dues teles. I llavors el que hem de fer és centrar la pinça amb la pinça, posant una costura cap a un costat perquè no ens faci molt bulto i l'altra costura cap a l'altre costat. Llavors, per aquí veiem que és així i aquí hauríem d'anar a sortir. Surt. Val. Veieu? Ara està ben centrat. I ara per l'altra pinça fem la mateixa operació. Que ens quedi ben centradet pel davant i pel darrere. Veus? Perfecte.
una costureta cap a cada costat. Val? Posarem també una pinça aquí perquè no se'ns en vagi, que aquesta marca del darrere ens coincideixi amb la del darrere. Això. Aquí se'ns ha anat. Perfecte. I així ens fem coincidir la senyal que tenim aquí a la butxaca amb la del darrere. Veus? Es coincideix perfecte. Perfecte. Va. Llavors, un cop ho tenim així, què farem? Agafarem aquesta i ara sí que hem de fer cara amb cara. Cara amb cara. I amb això hem de continuar posant la pinça amb la pinça que ja teníem aquí. Perquè ens quedi tot ben quadrat. Llavors, això hauria de ser aquí, aquí. I quadrar això d'aquí, la senyal d'aquesta pinça, amb l'angle de la pinça del darrere. I així ens quedarà tot quadrat, la pinça que va al nas o la... Aquí fem el mateix i ho anem fent tot al voltant. Llavors, un cop ho tinguem tot agafat, què farem? Cosirem ben bé pel voltant, però deixarem els costats oberts. Només cosirem aquesta part d'aquí i aquesta part d'aquí. Deixarem els costats oberts perquè puguem donar-li la volta i puguem cosir la goma que va als costats. Jo ja ho he agafat bé amb les pinces, que em coincidís el davant amb el darrere, i ara ja passem a cosir la costureta aquesta, d'acord? Ja està. Ja enrere. Un cop tenim tot això, netegem. Un cop tenim això, netegem de fils. Netejarem de fils i passarem a girar-ho. Part del davant, aquesta és la part del davant i aquesta és la part del darrere. Veieu com ens han coincidit les costures. Una cosa que m'he descuidat de dir és que quan la girem podria ser
que quan l'estirem ens trobem amb això, que ens surti amb la butxaca així. No passa res, no és cap problema. La girem, fàcil de fer, perquè ens quedi del dret, o sigui, girem només el que és la butxaca, no totes les robes. Què fem? Tanquem això, així pel costat, una mica fora. Agafarem el cordó elàstic, jo hi poso una pinceta d'aquestes perquè se m'aguanti, i llavors al costat i posem l'altra punta. Enganxem amb una pinça o amb una agulla, així. A l'altre costat fem el mateix i llavors per cosir això el que farem serà passar un repunt, cosirem això i passarem un repunt a tot el voltant, aquí farem la mateixa operació, posarem la cinta i seguirem fent el repunt a tot el voltant perquè quedi més. Doncs ara anem a començar a fer el repunt i a cosir la goma. O la cinta elàstica o tinguem. I anem resseguint tot el que és la mascareta. Bé, ja la tenim tota cosida. Ara què ens falta? Ens falta el filtre. Llavors agafem qualsevol bossa de plàstic i jo he marcat, si compteu això, són 15 per 7. Doncs feu i retalleu. I llavors ja passem a posar-lo a dins. Ja està. I el filtre, penseu que és el més important de tota la mascareta. Ara ja la tenim, ara ens l'hem de col·locar. Sobretot penseu sempre, abans de col·locar i abans de treure, ens hem de rentar les mans amb aigua i sabó super netes. D'acord? Agafarem sempre per la goma, ens la posem una orella, ens posem l'altra i l'únic que hem de fer és agafar per les puntes i col·locar. Recordeu que hem de tenir les mans netes, que ens la volem treure. Tornem a rentar les mans ben netes i un cop tenim les mans ben netes, agafem per la punta i traiem l'altra. D'acord? Llavors, per guardar-la, el millor és guardar-la així. I ja està.